Ple suport a una llei que és justa, humana i necessària. Primer, perquè dignifica els infants que pateixen i segon, perquè és un deure de les institucions el de fer costat a les famílies que suporten aquesta càrrega emocional. Milers de nens catalans veuen limitada la seva rutina diària o els seus somnis per culpa de malalties incurables, cròniques, minoritàries o en fase avançada. Evidentment que aquesta mainada ha de gaudir d'atenció pal·liativa integral, professional, continuada, humana i arreu de Catalunya, no només en centres hospitalaris de grans ciutats. Per què integral? Doncs perquè no només cal guarir el dolor físic, calen altres cures, consol, acompanyament emocional, suport psicològic, suport als pares, als germans, als avis. No pot ser que l'esgotament emocional i financer acabin vencent per l'absència de polítiques sanitàries o de cures personalitzades. L'atenció pal·liativa no és cap rendició, no és cap renúncia. És focalitzar-se en la dignitat, mantenint al màxim la qualitat de vida del pacient, alleujant-ne el patiment o la simptomatologia. Trobem oportú i necessari incloure-hi l'atenció al dol, perquè la mort, quan malauradament arriba, no pot deixar sol ni desemparat a ningú. Per poder desplegar com Déu mana aquesta llei, calen equips especialitzats, suficients professionals formats per cobrir tot el país i per no generar desigualtats territorials. El sistema ha de tenir la capacitat de garantir una atenció continuada, coordinada, que respecti les voluntats i preferències de l'infant i dels seus familiars. Calen protocols que evitin l'obstinació terapèutica i que permetin que els infants puguin rebre sedació en situacions d'agonia. Cal lluitar perquè l'atenció 24 hores cada dia no sigui només un objectiu, sinó un compromís de la pròpia llei. Cap infant hauria de patir per la manca d'equips d'intervenció immediata en horari de nit o en caps de setmana. I, evidentment, tot això requereix recursos, i no pas pocs. Sense una partida pressupostària pròpia i generosa no podrà aplicar-se amb garanties. I som plenament favorables i desitgem, evidentment, que aquesta proposició es converteixi en llei, sigui aprovada, convenientment dotada i implementada en el menor temps possible, perquè, malauradament, la necessitat hi és.